Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia, avui hem començat la jornada amb els efectes de ponent. Ahir de vesprada ja tinguérem ratxes moderades de 30, 40, 50 km per hora. Fins i tot va bufar més fort ahir de vesprada que este matí, però el ponent ha contribuït a deixar prou altes les temperatures esta passada nit i ahir tinguérem pas de núvols que de forma puntual a les zones més interiors de la Comunitat Valenciana encara deixaren algun ruixat. Les pluges més importants en 24 hores al voltant de 10-13 litres per metre quadrat. I per fi la borrasca que estava situada a la zona de l'Atlàntic ha decidit amenaçar-se. Podem apreciar al llarg de les imatges del Meteosat com va situant-se a la zona del nord de la península. Ahí tenim aquestes franges de núvols que ahir es passejaven per damunt la Comunitat Valenciana, que encara hem tingut durant la nit i matinada pas de núvols amb aquest vent de ponent que ha mantingut les temperatures elevades, i no descarte que al llarg del dia puguem tindre algun ruixat de caràcter dèbil a les zones de més al nord o fins i tot en zones de muntanya del sud de València o del nord d'Alacant. En l'ampliació, en el canal visible, veurem amb més detall el moviment dels núvols en les últimes hores. Ahí tenim com en algunes zones hem tingut el cel prou ras des de primera hora del matí, però en altres el cel ha estat prou ennuvolat. I fins i tot, ja et dic, pareix que aquestes són núvols de l'interior, puguen deixar algun ruixat de caràcter dèbil i també els que apareixen per les zones de més al sud de la Comunitat Valenciana. No obstant, el vent de ponent mantindrà altes les temperatures, especialment en zones de litoral, i han mantingut també altes les temperatures durant la nit i matinada. Els valors més alts, com és habitual en aquestes situacions, a la costa, a les capitals, hem tingut 16 graus de mínima a Castelló, 10 graus ha sigut la mínima a València, 19 a Alacant. Ja les temperatures han quedat pròximes als 20 graus a bona part del litoral d'Alacant i també a algun punt de València, com ara concretament a la Safor. Les temperatures més baixes, les zones més interiors, entre 6 i 9 graus. Així, hem tingut temperatures que no han baixat en tota la nit, des de 9 graus a Gandia, des 18 a Oliva o a Tavernes de la Valldigna, 10 graus ha sigut la mínima de la Font d'en Carròs i de Piles i 15 graus la de Barx. Temperatures 1-2 graus més altes que les d'ahir. Quin és l'horatge que tindrem el cap de setmana? No esperem més novetats. Ens agradaria anunciar canvis, fins i tot precipitacions. Si no el cap de setmana, almenys sí a curt termini, però en principi sembla que l'horatge serà estable, assolellat. Un minutet i ho comentem amb més detall. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
El vent de ponent bufarà fins demà a migdia, potser en algunes zones primeres hores de la vesprada, però sobretot en les zones més costaneres, a partir de migdia entrarà el vent de xaloc. Tenim en la situació meteorològica les baixes pressions que tenen tendència a viatjar cap a la zona nord del continent europeu, les altes pressions que comencen a treure el nas pel sud-oest de la península, tindrem una miqueta de flux de ponent fins que a migdia entren les brises. Les temperatures, si fa no fa, es mantindran els valors d'aquests últims dies. Ahir tenim els colors més foscos damunt la comunitat valenciana, encara una miqueta de vent de ponent que mantindrà les temperatures elevades, fins i tot també en zones de litoral. Amb aquestes condicions, demà la inestabilitat que durant tota la setmana ha acompanyat l'oratge arreu de la península ibèrica, demà encara quedaran alguns ruixats residuals a les zones de més al nord, fins i tot de vesprada podrà formar-se alguna tronada en zones de muntanya, preferentment de la zona dels Pirineus, del sistema ibèric, i ahir tenen les temperatures que no pateixen massa canvis, ni al nord, ni al centre, ni a la part occidental de la península, i es mantenen també sense canvis elevades, tocant els 30 graus al litoral mediterrani, perquè demà fins migdia, ja ho hem dit, continuarà bufant així ben de ponent. A la Comunitat Valenciana, un cap de setmana marcat en principi demà de matí fins a migdia per aixòs bufadetes encara de vent de ponent no massa fortes, espais d'alguns núvols alts, preferentment a les zones de l'interior, i sembla que les temperatures tendiran a baixar lleugerament esta pròxima nit. Es mantindran per damunt dels 15 graus en zones de litoral, però baixaran lleugerament, especialment en les zones més interiors. Durant la vesprada, les temperatures pujaran a les comarques de l'interior, a les comarques de més al nord, i baixaran o es mantindran sense canvis al litoral en el moment que entren les brises, el vent del sud-est pararà la pujada de temperatures, perquè fins a migdia el vent de ponent afavorirà encara que les temperatures s'aproximen als 30 graus a les zones més costaneres. Diumenge, encara de matí, podem tindre alguna bufadeta de vent de mestral. Primer repassarem les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, amb valors més baixos de mínimes a les comarques de l'interior, pujant lleugerament les màximes, i en punts de la costa ja podem veure temperatures entre els 25 i els 28 o 29 graus. Diumenge, encara tindrem una miqueta de vent de mestral cap al nord, el vent bufarà fluix, variable o de xaloc a les comarques del litoral, i les temperatures que pujaran per tot arreu, però especialment a les zones de l'interior. I la setmana que ve començarem la setmana amb horatge estable, assolellat, i amb temperatures que dia a dia aniran pujant, però especialment a les zones del centre d'interior, on perfectament podrem tocar els 30 graus. Ja sabem que al llarg del cap de setmana no estarem així per a comptar-les l'oratge, però podem seguir l'evolució de qualsevol municipi i la Comunitat Valenciana a la nostra pàgina web oratgenet.com i també al nostre Facebook, facebook.com/oratgenet, on esta setmana hem arribat a 52.000 seguidors. Ja saben, poden entrar al nostre Facebook i buscar este post que veuran a continuació, esta entrada. Farem un sorteig entre tots aquells que participen d'este Storm Glass. És un gotet, és un recipient de vidre que anuncia el temps, però millor que vostès siguin els que es diguin què és un Storm Glass, qui l'inventà i com funciona. Participaran en el sorteig d'este curiós aparatet i decoratiu aparatet. De moment és tot. Que passen molt bona vesprada. AgroSafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundú Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.